Hola, com esteu? Bon dia. Jo m'acabo d'alçar. Avui m'alça més pronter que ningú perquè és el dia del pare i li vaig a preparar el des de juny per a tota la família. Però després he pensat que prendre pel sac, que prepare per a mi i els de mi ja s'apanyaran. Ai, mira, si això ara fos una sèrie, això seria product placement. De veritat. No esteu farts de menjar sobres? Bàsicament porta ja uns dies, jo estic menjant-me ara el que queda d'unes mandonguilles en tomaca que les vaig fer ahir per a dinar, les vaig haver de sopar al meu fill, no se les va acabar, així perquè la funció del pare, la funció de l'home en la família és ser bàsicament el triturador de la basura orgànica, perquè el que no s'acaba en els fills te ho vas menjant tu. Jo em dedico a menjar els restos. Soc com l'ecoparc de la família. És plàtanos maurs que no vol ningú. Ese típic plàtan que dius, no és que estigui maur, és que això està ja en descomposició, és que la natura ja ha començat el procés de descomposició, doncs això és el que estic menjant millor. Quina cosa més rara, jo encara no m'he acostumat a això que està passant. He vist les notícies que prepararan unes ajudes o no sé què per ajudar la gent, perquè clar... Però jo no estic preocupat, perquè segur que ara la Amancio Ortega ell dona alguna ajuda al país, jo què sé, encara que siguin unes cortines del Zarajoma a cada espanyol, és que pareix una pel·lícula. I a mi una cosa que em fa molta malícia és que jo encara no m'he enterat bé de si això és una grip, si això no és una grip, si això és perillós, si això no és perillós, perquè és que segons a qui parles o segons l'àudio de WhatsApp, que també és una cosa. Però bé, disfrutem d'aquests moments amb la família, amb els xiquets... Així ja porten una hora. I no sabeu les ganes que tinc d'anar a un bar i fer aixina en la barra. A quan puguis, un cafè! I la gent que té bars, restaurants, hosteleria, tot això, com està anant? Per favor, jo... Mira, descanseu, descanseu vos que vos dediqueu a l'hosteleria, descanseu, perquè el dia que mos lleven la quarantena esta, eixirem tots ahir, però en trompa, als bars i a les cafeteries. Ja va, per favor! Bé, vaig a pegar-me una dutxeta que avui és el dia del pare, vaig a arreglar-me, així a les 12 a veure el festival dels balcons que faran els músics valencians per tota la comunitat valenciana simultàniament tocant. Moltíssimes gràcies a tots els que participeu en la iniciativa i també vull agrair-vos a tots els que esteu seguint-me per xarxes amb molt d'interès d'aquest diari. Gràcies, moltíssimes gràcies de veritat. I també per enviar-me les vostres fotos, baixant la basura mudats. I ens veiem demà. Avui el capítol és més curt perquè jo avui és el dia del pare i vaig a dedicar-me-lo a mi un poc que fa temps que no tinc temps lliure. Mira, quanta merda tenen els calcetins estos. Ai, quina llàstima no haver-me comprat abans de la quarantena una maquineta d'aixes que n'hi ha per a llevar els borrissols de la roba. Ostres, això sí que estan entretinguts, eh?